pics o no? Segueix. Prepara't, al revés, prepara't. Saques tu, la rosca, vinga. Ara més a fet. Prepara't de revés. Molt bé. Albert, la dreta fluixa. Està aquell. Saca bé. No. Bé. Més aquest, ara. Ara no te'n tirarà tantes a la dreta, perquè ara el seu entrenador està dient. Per tant, has de vigilar si te'n tira la panxa o això. Molt important. Quan ell saca, la primera es fa al revés. I la primera fluixa. La segona si no forta. La primera fluixa. Fora. Prepara't. Prepara't, que està aquell.